Bueno, pues donem inici a aquest Consell de Barri del Baix Guinardó. Ja sabeu que és estem a la segona ronda de Consells de Barri d'aquest mandat. Avui el que farem, com sabeu, els Consells de Barri, intentem que tinguin un contingut de temes de debat col·lectiu que puguem discutir entre tots, més enllà, no, de les qüestions més personals o més puntuals, que també òbviament poden ser debatudes, però existeix un ordre del dia que ha decidit la comissió de seguiment, que és l'òrgan que s'encarrega de fer aquesta priorització de temes en funció dels interessos del barri, en funció dels temes que creiem, no, entre tots i que creuen des del barri que cal fer una discussió més particular, no? Doncs jo explicaré ara aquest ordre del dia i anirem explicant una mica com anirem procedint. ¿Vale? En primer lloc, li passaré la paraula a la vicepresidenta, a l'Associació de Veïns, perquè ens explicaran precisament per què la importància dels temes de l'ordre del dia, no? Per què, com a comissió de seguiment, el barri considera que són importants aquests temes a tractar i que avui estem parlant d'aquests temes i no d'altres. No? Abans una qüestió d'ordre. Hem afegit la gravació dels Consells de Barri per poder fer-ne un millor seguiment i una millor difusió, que es pengin per internet. Llavors els Consells de Barri ara s'estan gravant. Si algú té algun inconvenient quan feu intervencions al final, al torn de paraula, si algú té algun inconvenient que se'l gravi, simplement que ho digui abans de començar a parlar i el vídeo es pot pausar. Però que sapigueu que si no dieu res, si no dieu el contrari, el vídeo continuarà funcionant i el vídeo es penjarà a la web del districte, d'acord? Però que sapigueu que pugueu exercir els vostres drets de privacitat i vostra imatge, doncs, en el moment que vulgueu. Continuo, doncs. En primer lloc, com deia, parlarem de l'Associació de Veïns per explicar per què aquests temes són importants pel barri. En primer lloc, aquests temes que s'han decidit és una sèrie de temes d'interès diguem, menors, d'actuacions urbanístiques, actuacions en curs que s'estan fent ara, no? I que llavors és necessari informar el barri perquè sàpiga que això s'està treballant, no? I que no siguin una qüestió que us trobeu com a veïns doncs, feta davant de casa, no? sense que tingueu informació, doncs aprofitem per explicar aquestes actuacions que estan en curs. Altres, no? que no necessàriament estan en curs, però sí que s'estan fent gestions per fer-les, no? Diferents temes que interessen, els Jardins Príncep de Girona, mobilitat, també les festes, el programa de festes majors, que explicaran també des de l'Associació de Veïns, ja que estem també en dates per poder-lo explicar. Llavors aquests temes els explicarà el gerent una mica com estan de manera breu. A continuació explicarem amb una mica més d'extensió el retorn dels diferents processos participatius que s'han fet des del darrer Consell de Barri. Recordeu que es va fer una valoració del propi Consell de Barri en la que van participar els assistents a l'anterior Consell de Barri. El debat, no, de com convivim amb les nostres mascotes a l'espai públic, que també s'ha estat treballant, i la informació de les propostes que han anat sortint del procés del PAM i del PAD, que tot i que no és un procés acabat, encara el PAM i el PAD no s'ha aprovat, sí que una mica informar de com s'han anat recollint aquestes propostes. Finalment, des de la comissió de seguiment també s'ha considerat important que parlem de pressupostos i inversions per l'any 2016, quin és el pressupost de cada districte i que puguem explicar una mica dels diners que disposem per fer actuacions al districte, i al final de tot hi haurà el torn obert de paraules. Aquí vosaltres heu anat deixant les vostres preguntes per escrit, entenc? Aquí de moment no ho heu deixat.
doncs, ja ens aniran portant les preguntes i serà llavors quan les responguem o donem resposta en funció del que tinguem. Molt bé. Si hi ha alguna pregunta d'aquestes que ja fa referència a algun dels temes que tractarem, no? que la comissió de seguiment ha volgut posar a l'ordre del dia, llavors sí que avançaríem la paraula i faríem la intervenció. Doncs, sense més, per part meva, passo la paraula i gràcies. A l'ordre del dia el vam consensuar en la comissió de seguiment de l'altre dia i bueno, són les coses que ens preocupen al barri, com potser el carril bici, que és una cosa molt important ara mateix que està a mig fer, i les actuacions urbanístiques i l'arranjament dels carrers perpendiculars a Padilla, els que són del mar a la muntanya, perquè els carrers perpendiculars estan una mica deixats de la mà de Déu i s'han d'arranjar. I s'han d'arranjar d'una manera que sigui els de dalt, els que estan a la illa de Josep Fiorana, Niza i tot això estan fatal, i els de baix, Rosalía de Castro, també estan... Bueno, i vam pensar que això era una cosa important a tenir en compte pels pressupostos propers. El tema dels jardins Prisa de Girona, bueno, el poliesportiu del carrer Sardenya, que sempre es fa i mai es fa, almenys la primera fase, però bueno, sembla ser que això no ocorrerà tanta pressa, per no ser. I el Jardí Príncep de Girona, que és una cosa que també s'ha d'arranjar i s'ha de posar, que es va fer tot un procés de participació que tampoc va servir per gaire, perquè no, vaja, no està la cosa en marxa. I després el programa de la Festa Major del Barri, però bueno, el programa de la Festa Major del Barri el trobareu a tot arreu la setmana que ve. I ja està. Doncs, si et sembla, fas la intervenció de com tenim aquests temes. Sí, començaríem amb el carril bici. Us he presentat una presentació, ara us explicaré que l'equip vindrà a la intervenció de carrils bici. Disculpeu que us van destinar, perquè estic aglutinat aquí. A Travessera de Gràcia, a Carril Marina, es projecta també una altra continuació per l'alcalde de Móstoles i després per Cartagena, de Lleida. Per què venen aquests carrils bici? Jo crec que val la pena tenir el context a nivell global de ciutat com a mobilitat, perquè això ve per una campanya genèrica de potenciar la bicicleta. Hi ha diverses magnituds de dades que ens van arribar i que a Barcelona circulen diàriament, o hi ha un estoc de vehicles de quasi 1 milió a nivell de funcionament, amb places on poder estacionar en calçada d'unes 200.000, i uns pàrquings de 650.000. O sigui, hi ha una problemàtica o hi ha una mobilitat densa, diguem-ne, a poder tenir en compte. Si veieu en aquest mapa de tota la ciutat, hi ha també un flux de desplaçament diaris de 7,7 milions d'objectes de mitjans de transport, diguem-ne, de viatges. No? En aquest sentit, quasi 5 són interns de ciutat, però 2,8 venen de fora, del que és l'àrea metropolitana, de fora cap a mi. En tot això, dins del pla de mobilitat urbana s'aposta per treballar aquests 4 grans conceptes: una mobilitat que sigui segura, diguem-ne, una mobilitat que sigui sostenible a nivell d'efectes mediambientals, que sigui equitativa quant als beneficis que pot tenir el transport públic, la xarxa, per exemple, d'autobús, efectes de reduir temps d'espera, i una mobilitat també que sigui eficient amb tot el que és la seva gestió. He de donar aquests missatges perquè això ens porta a una jerarquia que vol impulsar l'Ajuntament de primer potenciar, evidentment, la mobilitat a peu, segon, la mobilitat a bicicleta, tercer, el transport públic, com a quart mitjà de distribució urbana, el que són les mercaderies, i per últim, intentar relegar el possible el transport privat, que és el que pot produir potser aquesta massificació. No? Jo crec que aquest gràfic és interessant perquè amb aquests objectius l'escenari que tenim pel 2018 és, com es veu a la figura del caminant, té un cert increment, aquest 10% que veieu a la nostra dreta,
però sí, fer una pujada important de la bicicleta, encara que sigui menor, perquè avui de tot el repartiment modal és un 1,5 i voldríem passar al 2,5, aquest increment a nivell conjunt és d'un 67%, és el més potent que es vol potenciar. També millores amb el que és xarxa d'autobús i, per contra, el que tenim en vermell en un descens, el que es buscaria és poder contenir més el desplaçament amb cotxe privat. No sé si m'estic explicant una mica d'una manera visual per tenir aquest missatge. Dit això, el potenciar les bicicletes pues, requereix una sèrie d'actuacions concretes. Evidentment, la xarxa de carrils bici s'ha de potenciar, ordenar aquest sistema, aparcaments de bicicletes i tot el que serà la promoció de l'ús de la bicicleta a la ciutat. No entrarem ara aquí perquè són temes per desenvolupar, diguem-ne, de manera separada. Però sí, dic com a dades, venint del 2014, on a nivell de xarxa de carrils bici tenim aquests 116 quilòmetres que figuren aquí a la presentació, i sí que anem a buscar pel 2018 l'increment a 308 quilòmetres de xarxa de bicicleta. Clar, aquest increment aquí es visualitza en tot el mapa del plano de Barcelona. Aquesta és la situació actual amb aquests 116 quilòmetres de carrils de bicicleta, i sí que el desig de l'equip de govern és impulsar aquest increment, aquests 300 quilòmetres, que seria aquesta incorporació dels nous carrils bici. Com a conseqüència de tota aquesta acció que es desplega per tota la ciutat, començarà a realitzar-se en el nostre districte, precisament en aquest barri, en el Baix Guinardó. No? Anant doncs a la concreció del nostre barri, com deia, els carrils que vindran seran el de Travessia de Gràcia, que anirà des de Sant Joan fins a Cartagena, el que marco aquí de carrer Marina, que és aquest color blau més clar, la continuació del carrer de Móstoles fins a Ronda del Guinardó, i després també la continuació de Cartagena. Aquests projectes, d'aquests projectes que tenim en marxa, els que estan preparats ja per poder implementar la Travessia de Gràcia i Marina, que serien, la posta en marxa seria la construcció del carrer bici, seria cap a octubre d'aquest any, i anar desenvolupant durant el primer semestre de l'any que ve. Tenim un projecte encara una mica més verd per posar en marxa el de Calde de Móstoles i el de Cartagena. Després hi ha altres estudis d'altres punts del districte que no afecten aquest barri, com el Passeig Maragall o Ronda de Dalt. Bueno, per a comentar, aquí es veu una mica sobre el remei la secció que suposa això, incorporar el carril bici, en aquest cas a Travessia de Gràcia, com està l'estat actual del carrer i com la vessant de la muntanya passa a reconvertir-se en carril bicicleta. Això també són diferents punts de Cruïlles, i aquest seria l'esquema, no és el massa bé, aquesta imatge del tram que seria de Marina fins pujant al Calde de Móstoles. Si veiem aquí la secció i ens imaginem que estem pujant al carril bicicleta, que veieu les dues figures, la bicicleta seria la de l'esquerra, que és una línia dedicada al carril bici, tindria una separació de seguretat i després vindria la circulació amb l'estacionament. Una mica és aquest propis, bueno, era explicar la voluntat d'aquest carril bici, que tindrà aquesta agenda de començar a posar-se en marxa a l'octubre d'aquest any fins a principis de semestre de l'any que ve, fruit d'aquesta política d'implementar carrils bici per tota la ciutat. Llavors es treuen un carril de cotxes per aparcar? Sí. Això depèn. Diguem, del tram de Travessia de Gràcia sí que desapareixen places d'aparcament. A Móstoles encara s'està projectant i no el tenim definit. El que és Marina sí que d'un aparcament, el que tenim pujant a l'esquerra, que se'n bateria, podria ser compatible amb filera. No desapareixen totes, però hi ha una reducció de places d'aparcament. Hi ha molt poc, perquè els Mossos, la lingüística... Disculpeu, sí. Fem els punts aquests. La idea és fer la informació de tots els punts, tant del que va sortir al darrer Consell de Barri com els diferents punts que pel que sigui s'han treballat des d'aleshores,
i al final anar obrint tots. Ho dic perquè si entrem en debats, no? Acumuleu les preguntes i al final responem i compartim tot el que, tots els neguits. Continuant. Hola? Sí. Continuant l'ordre del dia. Continuant l'ordre del dia, aquestes actuacions diverses de rendiment a carrers i via pública, comentarem molt resumidament el següent. A veure, hi havia una petició de l'anterior Consell de Barri dels efectes dels drenatges per part de les aigües. Això sí que estem treballant amb Paris Jardins, que programarà una actuació per fer el desviament d'aquestes aigües en els accessos que tenim dins del parc que provoquen aquesta problemàtica. També teníem pendent un retorn sobre una demanda o una petició a efectes del control de velocitat de quan els cotxes surten del túnel de la Rovira al incorporar-se a Lepant. Aquí dir-vos que estem treballant en dues accions possibles a nivell de seguretat. Una, a veure si podem incorporar, això ho estem acabant també de treballar i havíem de fer-ho abans d'acabar aquest any, de poder incorporar en el túnel de Rovira un radar que diem de tram. Ja s'han posat a la Ronda de Dalt, són radars que no fan la foto només quan et passes l'excés de velocitat al moment, sinó que agafa tot el promig de la teva velocitat durant un tram, en aquest cas el túnel, i podríem incorporar aquest com a mesura, diguem-ne, per donar límit a aquesta velocitat. També tenim demanat una càmera fotogràfica per vigilar, diguem-ne, les infraccions d'efectes de possibles excessos de passar-se el semàfor en vermell. Ja havia existit aquesta càmera en la cruïlla Ronda Guinaldo de Pan, s'havia retirat i ara també la reincorporaria. Per últim, una altra qüestió que s'havia demanat a l'anterior Consell de Barri eren intervencions als jardins pla ravellat, efectes de neteja. He només informat i hem començat a intervenir dins els jardins, efectes de diversos jardins s'han fet neteges del verd de la zona, i també d'unes naus que hi havia allà, d'unes activitats que es feien, s'han anat cuidant i durant també, abans de l'estiu i durant el mes de setembre, s'acabaran d'enderrocar, diguem-ne, i fer neteja d'aquests espais. Després, altres qüestions que s'havien plantejat. Altres qüestions que s'havien plantejat, ho havíeu comentat a la comissió de seguiment, en referència a la reforma dels passatges de Torrent d'en Lligalbé. Ja havíem explicat que per poder regularitzar les propietats i la intervenció de l'Ajuntament en aquest espai, encara estem aturats en quant que hi ha dues finques que són de propietats diferents, una és la immobiliària que estava en fallida i una altra que l'estem intentant localitzar per poder arribar a un acord que permeti endreçar aquest espai. Estem en contacte amb l'administrador judicial de les titulars que estan en fallida, que l'any passat ens van demanar que seguíssim parlant perquè estan mirant de subhastar aquestes finques. Estem fent aquest seguiment més jurídic, a veure si per aquí podem trobar solucions per poder-lo arreglar. Sobre les peticions que comentava la presidenta de l'Associació de Veïns d'arranjar carrers com Mas Casanova, Jovens i Barba, Santa Carolina, Auxilia Castro, estan incorporades com a peticions del PAC, que s'ha de resoldre ara al setembre, per acabar de decidir quines es poden impulsar. Al igual també els carrers superiors, per sobre la Ronda, tota la zona, que serien Tous, Cartagena, Josep Ciurana, etc. Això també ho estem mirant. Ha sortit també la problemàtica del soterrament de cables elèctrics al carrer Encarnació. Recentment hem començat unes tasques de seguiment amb les companyies de subministres per problemàtiques que tenim al districte, i una primera que hem plantejat per treballar amb la companyia de llum, diguem-ne, és la d'aquests cablejats. Fem seguiment i quan tinguem resultats doncs també us anirem informant. Hi ha una qüestió d'una petició sobre l'estat de paviment a Ronda Guinardó en un punt molt puntual. Això també ho mirarem en el contracte que tenim de manteniment de paviment per veure com entomar-ho. Ho prenem nota per també treballar-ho. Hi havia una qüestió sobre línies d'abusos a nivell de mobiliari i marquesines. Nosaltres ara properament tindrem una reunió que les anem tenint de manera recurrent, diguem-ne, amb TMB,
per treballar peticions variades que tenim d'això de poliari, marquesines, etc. Incorporarem aquestes i també veurem com les podem solventar. I pràcticament, per últim, en aquest aspecte d'arranjaments d'espai públic, sí comentar que estem treballant a poder fer, poder posar, després de l'estiu segurament, un punt semafòric al que és la cruïlla entre Cartagena i Santa Carolina. És una confluència que ens ha vingut demanada per diverses bandes, Guàrdia Urbana per seguretat, tenim l'hospital de la Fundació Puigverd, hi havia alguna petició veïnal, estem treballant en mobilitat també poder semaforitzar aquesta cruïlla. Hi ha una petició que hem anat rebent també dins del Parc de les Aigües, que és arranjar el frontón. Dins hi ha un frontón que està en una situació malament, diguem-ne, no s'ha anat mantenint durant els darrers anys. També estem mirant poder fer un arranjament abans de l'estiu o just després de l'estiu a nivell de reparar-lo, també la tanca i la seva porta d'accés. I després també farem una intervenció de manteniment dins del jardí de Hiroshima, el que és la vessant inferior, per sota del que és l'escultura i el pi picant, efectes d'arranjar amb arbustatge tota aquella zona de verd amb un concepte, diguem-ne, oriental, que és dins d'Hiroshima, buscant un tipus de verd amb el concepte que té el propi parc. No? I això seria el que són els punts més de actuacions urbanístiques generals. Vaig seguint la llista o després vindria el projecte de construcció. He posat aquí l'altre dia el projecte de construcció de les pistes poliesportives que a Cerdanya. Heredem un projecte que s'havia confeccionat el mandat passat, que quantifica aquesta intervenció en a prop de 1.200.000 euros. Es va fer fa 2-3 anys. Nosaltres el tenim, diguem-ne, la idea seria, en cas de veure que es pot prosperar dins de l'actuació d'aquest mandat i de les possibilitats d'inversió, seria encarregar la posta al dia d'aquest projecte per poder fer la intervenció en els espais d'aquests esportius dels centres educatius. El tenim allà, però esperem també aquest moment de definició del parc. A nivell dels jardins pis de Girona, durant l'any passat i l'anterior es van fer tota una sèrie d'intervencions que ja sabeu, a nivell de manteniment, de rec, dels espais de jocs infantils, dels espais de gossos, es van fer tanques, es van també habilitar que al costat els horts, diguem-ne, escrits al que és també que estaven també dins el parc. Dins del que és l'espai d'aigües, també es va ubicar una nova bomba de filtratge, efectes del seu manteniment. A veure, en conjunt s'ha anat renovant molt tot el que és l'espai de pitjors de Girona. Nosaltres sí que estem treballant, perquè queda com una qüestió pendent, és que no se li pot donar definitiu al tema de la làmina d'aigua, no? És una làmina que no té un ús, que també costa un manteniment d'anar constantment estant a sobre. Això ho estem analitzant. En un sentit, de donar-li ja ús pleno de piscina, diguem-ne, si fos llàmina d'aigua per consolidar, o d'un buidatge per fer-li un altre ús. Quan ho tinguem més avançat ho compartim per veure també com podem seguir aquestes feines. A nivell de mobilitat, perdó, és el que m'he avançat abans, que són els aspectes de TMB que hem comentat a nivell de mobiliari, a les línies de bus que hem parlat, i pràcticament aquests serien els punts. Després hi hauria el programa Festa Major, però ja has comentat tu que tal, i bueno, passant una mica sillista, d'una manera sintètica, aquests serien els aspectes. Si ens deixem alguna cosa en el torn o... Sí, si us sembla, perquè hi ha un parell de preguntes que sí que feien relació als punts que hem tractat ara. Si et sembla, Maria, fem un torn per contestar aquestes preguntes i llavors fas de la festa major. Hi havia el senyor José María Albalat, que preguntava sobre el carril bici, i després hi havia dues intervencions sobre el tema del cablejat elèctric. ¿Vale? Comencem, si li sembla, per allò del carril bici. Hola. Sí. Bueno, la meva pregunta és que aquests carrils bici que tenim a la ciutat, quants quilòmetres estan homologats per les organitzacions generals de trànsit? Sí, és únicament això? Sí, sí, vale. Jo penso que és un carril de circulació i que està homologat per les direccions generals de trànsit.
Doncs fem les tres preguntes i responem al final. El senyor Gregorio Encina García. Hola, bona tarda. No, jo no, només volia consultar si, si hi ha alguna actuació en el cablejat, en el soterrament del, del cablejat, principalment de les, de la, dels carrers petits, com Santa Carolina o Llorenç i Parra o altres d'aquesta mida. Per exemple, en Santa Carolina hi ha l'espai del... de, ja, fan cada any fan castells i els fan molt a prop del, de tot el cablejat de, la, de, lo, de lo que és el carrer. Només si, si s'ha tingut aquesta qüestió en consideració. Merci. I el senyor Joaquín Díaz, que pregunta específicament sobre el tema del carrer Encarnació. No sé si el que ha dit el gerent abans ja respon a la seva pregunta o vol fer alguna apreciació més. Sí, lo que quería comentar es que, para empezar, es un cableado de los años 30, son cuatro cables aéreos que pasan a un metro de los balcones y entonces luego en realidad solamente suministran a 8 o 10 casitas antiguas, porque de las 450 viviendas que hay en el tramo de calle entre Encarnación, entre Cerdeña y Alcalde de Móstoles, el resto está soterrado, o sea, y lo que no se puede amparar la Endesa es en que eso, ese cableado es legal, por cuanto aunque sea de vuelo, lo mismo que nos hemos tenido que sujetar al resto de ciudadanos al reglamento electrotécnico de baja tensión y hacer modificaciones y seguridad en los edificios, no puede ser que esta multinacional siga 100 años después con los mismos cables. Sí, bueno, sobre el carril bici, la DGT no té la missió d'homologar carrils, o sigui, carrils bici dins de les ciutats. En tot cas, òbviament els carrils bici es dissenyen amb tots els criteris de seguretat i és per això, no, que precisament s'està fent ara una campanya per donar més espai a la bici en calçada, que és on, per on li correspon anar, perquè progressivament doncs, la bicicleta guanyi espai en calçada i no hagi d'anar per les voreres, que de fet ara mateix l'ordenança sí que permet que vagi per les voreres sempre que siguin d'una amplada determinada. Però la idea és que tots els carrils bici nous que es facin en calçada, perquè les voreres doncs, han de ser predominantment i a més doncs, pels vianants. No sé si això respon a la seva pregunta, és que la DGT no té competències en aquesta qüestió. De fet, la DGT està fent campanyes molt actives per la promoció de l'ús de la bicicleta dins de les ciutats. Ells en són els diners, o sigui, la bicicleta té que anar per la passada i punt. I no fa falta fer quilòmetres, ja no tenim fer els quilòmetres. Tots els carrers serveixen per a circulància. El que passa és conscienciar a les altres conductors i als altres vehicles a que la bicicleta té que estar integrada. No diu el codi de circulació, però normalment estic inventant jo ara. No sé de quan és, si és de l'any 50, 60, el codi de circulació. Jo, és que per a mi estem llençant els diners. I la persona sí, perquè i aquí hi ha l'objectiu, que la gent utilitzi la bici per anar a treballar. Anar a treballar és que anar a una velocitat mitja, perquè si no arribes, tampoc. Llavors, aquests carrers que estan dissenyant ara no tenen la mida per avançar, per ser avançaments ni res, que no hi ha seguretat. Quantes morts tenen que veure al carrer bici perquè al carrer bici els tanquin tots i els facin anar per la calçada, com diu el codi de circulació. Punt. Vale, aquesta és una altra pregunta. O sigui, la bicicleta pot anar per la calçada sempre. O sigui, la bicicleta sempre té autorització per anar per la calçada. El que no pot anar per la vorera és si hi ha un carril bici, perquè els carrils bici es fan, doncs, hi ha ciclistes experts que s'atreveixen a anar per la calçada pel mig dels cotxes, però hi ha molts altres ciclistes, doncs, gent gran o nens, que necessiten un espai amb especial seguretat, perquè malauradament en el nostre país encara no hi ha una cultura de convivència entre vehicle
i bicicleta a la calçada. Però, repeteixo, la bicicleta pot anar per la calçada sempre i quan va per la calçada, com diu el reglament de circulació, ha de fer-ho pel mig del carril i els cotxes no poden avançar-la a menys d'un metre i mig ni poden quitar. Suposo que referia això. Això és el que marca el codi de circulació com a bicicleta. Llavors, a la ciutat el que estem fent és ara mateix tenim aquests 116 quilòmetres de, bueno, de fet ja una mica més perquè anem construint quilòmetres de xarxa de carril bici per tenir una xarxa completa perquè tothom tingui un carril bici a prop i el pugui utilitzar i la bicicleta sigui efectivament una opció de desplaçament per tothom, no només per a los valientes y aguerridos que s'atreveixen a ficar-se entre els cotxes, doncs hem de fer una xarxa completa i aquesta xarxa, evidentment, ha d'estar fora de les voreres, ha d'estar en calçada. Llavors estem treballant aquesta política, construir aquesta xarxa completa de carrils bici a tota la ciutat perquè tothom tingui aquesta opció. Però, com vostè molt bé indica, la bicicleta pot anar per la calçada sempre, perquè ja li permet el reglament de circulació. Pues no traieu carrils d'aparcament. Aquí, a través de la gràcia, hi ha dos carrils de circulació. Deixeu un per a bicicleta i un per vehicle privat. Ja, feu-lo així, si el que voleu és fer-lo bé, feu-lo així. Diria dos carrils, un carril per a bici i un carril per a... Ja, llavors, la mentalitat és que els ciclistes circularan per la calçada. Ara no circulen per la calçada, els carrils bici és com circular així, per mi, circular per un lloc. Perdoneu, com que es parla de bici, després no. Com és que no tenen, que no tenen una mena d'assegurança? Perquè si tu t'atropella una bici, ja és obligatori. O sigui, de fet, és una cosa molt important. O sigui, hi ha molta gent, encara que sigui un cop petit, ja és obligatori, eh? O un monopatí. O sigui, és una de les coses que ara sentim tot el rei. Penso que és millor que repensar molt. Gràcies. No, a part he parlat de les qüestions d'infraestructura, a part de tots els temes d'infraestructura, la mesura de la bici que estem impulsant, la primera és donar aquest espai a la bicicleta, a la calçada, precisament per guanyar seguretat. Però també ve acompanyada de mesures, de campanyes com la que s'està fent ara, de coneixement de l'ordenança i també de foment de la seguretat. D'anar assegurat amb bicicleta. De fet, per exemple, amb la bicicleta pública, amb el bici, ja tens incorporat una assegurança. I el que estem fent és revisar el procés, promoure també asseguradores i empreses, per exemple, de comerç just, cooperatives, que treballen en el món de la bicicleta, per fomentar i donar a conèixer aquest producte. Penseu que som una ciutat amb un gran potencial ciclista, però és això, potencial. Encara no estem tan avançats com altres ciutats europees on l'assegurança és una qüestió corrent, on tothom coneix les normes de circulació, on el percentatge de viatges en bicicleta, si veieu el gràfic que us ensenyava el gerent, estem plantejant passar d'un i mig a dos i mig, a dos i mig per cent. Doncs totes aquestes qüestions són per fomentar aquest mode de desplaçament. Però és un pla conjunt, i també inclou una part de foment del negoci de la bicicleta, de totes les botigues, tallers, etcètera, i de petits emprenedors que estan ara vinculant la seva activitat econòmica a un negoci que en aquesta ciutat, per sort, no coneix la crisi, sinó que cada vegada s'obren més botigues, amb la qual cosa hem d'aprofitar també aquest filó d'ocupació. Sobre les preguntes dels camps. Molt ràpidament per contestar, i així contesto una altra pregunta. Com a ajuntament tenim dues opcions en el tema cablejat aeri. Un és si s'aprova intervenir en un carrer com Joan Xibarba, o Santa Carolina, o Encarnació, si s'urbanitza tot, el fem tot. I una fem vorella, fem calçada, fem el mobiliari i soterrem tot el cablejat. La inversió l'assumeix l'Ajuntament i deixant-ho al carrer, soterrant la línia.
en cas de no fer-se aquesta urbanització global, podrien ser casos puntuals com el que hablava vostè, el que hacemos es lo que hemos empezado a hablar con la compañía, de negociar, plantear, porque ellos tienen listados de petición de toda la ciudad, tienen su capacidad también inversora, porque esto sí que lo tiene que hacer la compañía eléctrica, y hemos de trabajar para que los soterren, digamos, o eliminen el sistema actual. Lo estamos consiguiendo algunos puntos, y como he dicho al principio, la encarnación lo hemos empezado a poner sobre la mesa para trabajar. Doncs, si us sembla, seguim amb els temes de l'ordre del dia. El retorn dels processos participatius amb la valoració dels consells de barri. Mercedes, hi havia un parell de persones i jo sé que també suposo que ho han parlat per l'inici, eh? Però per a poder... Si ho fem ara, doncs, de paraula. No, com que havíem començat a... Si són sobre els temes que hem parlat ara, si no, és per tot l'obert de paraula. De tota manera, el que hem fet és, com que hi ha hagut gent que ha redactat la seva pregunta a l'entrar, els hi hem donat la paraula a aquesta gent que havia redactat la seva pregunta, i el que hem fet és, d'aquestes preguntes que són pel torn obert de preguntes, que per això hi ha un torn obert perquè tothom pugui dir la seva, hem avançat les que la gent que ha fet l'esforç de redactar la seva pregunta, d'entrar-la al principi, l'havien fet sobre aquest tema, perquè el que no tenia sentit és tres persones que preguntaven sobre temes que acabem de parlar, deixar-los pel final. Per això era aquesta, perquè això s'han donat aquestes paraules, perquè era gent que havia entrat preguntes per tot l'obert. En tot cas, si hi havia aquí una paraula i no sé quina més era, i aquí davant, les fem i això. Però estrictament sobre algun dels temes que hem tractat. Abans he fet la pregunta, en relació al carril de la bici, tot el tram de muntanya, la travessera de Gràcia, la zona verda desapareixerà? Fem totes les preguntes i contestem. Les relacionades amb aquest. Mi pregunta también estaba relacionada con el carril bici, lo que ha dicho la señora, si en la travesera toda la zona de árboles desaparece y luego otra cosa, la zona verde de aparcamientos de coche queda más limitada, o la amplían, porque ya es pequeñita, hablo de la travesera, o la amplían a otras calles. La zona verde de aparcamientos. Porque quitan muchos. Muchísimos. Quitan muchos. Demasiados. Y eso interesa. Bueno, poco puntual. Sí, sí que certament hi ha aquesta restricció de plantes d'aparcament. Desapareixerà. No recordo el puntatge exacte, diguem-ne, però sí que hi ha al voltant d'unes 60 places d'aparcament que deixaran d'existir al trànsit de la Gràcia. El arbrat no està afectat per això, però sí que aquesta part de l'àrea verda de la Gràcia no necessita. La zona verde ja és molt pequeñita, està molt reducida. Sí, sí, sí. Doncs continuem amb els punts de l'ordre del dia, la informació sobre la valoració dels consells de barri. Sí, si recordeu, les persones que veu venir al darrer Consell de Barri, hi va haver una part que vam fer l'anàlisi de com podíem millorar, no?, el funcionament dels Consells de Barri i de les comissions de seguiment. Per poder fer seguiment de la feina que vam fer fa uns mesos, us explicarem una mica els resultats que sortien del recull que va fer la Fundació, la cooperativa Raons Públiques, que ens va acompanyar a les 11 comissions de seguiment i a les 11 consells de barri. Ells van analitzar, diguem, temes de continguts dels propis consells, temes de comunicació, de com els consells es comuniquen amb la ciutadania, com la ciutadania se n'entera o no d'aquell consell, de com augmentar la participació, de l'estructura i el funcionament i de la relació amb altres espais de participació.
Breument, pel que fa al contingut, es veia que hi havia diferents expectatives dels diferents col·lectius, grups que venim als Consells de Barri. Hi ha expectatives diferents sobre què ha de ser el Consell de Barri, i això genera que hi puguin haver, com que hi ha expectatives diferents, pot generar que hi ha friccions. No? Hi havia gent que, el govern o col·lectius, que esperaven un treball més comunitari de grans temes de barri, i hi havia col·lectius o persones que esperaven un treball més de les queixes o propostes o coses més concretes, com el Consell de Barri com a espai de traslladar això a l'Ajuntament. Un tema més o menys generalitzat dels 11 barris era que s'esperava informació pressupostària aterrada a cadascun dels barris, i aleshores la cooperativa ens plantejava una transició millorant les eines de comunicació, que la informació fos més àgil i per tant les respostes poguessin ser més adequades al que s'espera quan la ciutadania fa preguntes, i intentar buidar una mica el Consell de Barri de l'espai aquest de queixa o proposta molt puntual. Òbviament buidar-lo per donar altres canals, donar a conèixer canals que ja existeixen, que poguessin alliberar de les coses més concretes els Consells de Barri per treballar temes més de barri. Es veia que aquí el fer el seguiment del PAT o els temes d'interès a nivell de barri podia ser un tema a treballar. Un dels temes que sortia també tots els barris és que no es volia, no sabia de repetir els temes, que hi havia temes que anaven sortint regularment, recurrentment a cada edició del Consell de Barri, que això havíem de treballar tant els mecanismes de resposta com els mecanismes de seguiment per poder alliberar també el Consell de Barri d'aquests temes que van sortint de forma totalment repetitiva. Amb tota aquesta informació nosaltres l'hem treballat tant a nivell de districte com també l'hem passat a nivell de ciutat, i algunes coses ja les estem treballant a nivell de districte. Per exemple, estem treballant un protocol de respostes de tota la informació i propostes que surten dels Consells de Barri, un protocol de derivació, perquè no tot depèn del districte, no tot depèn de la mateixa direcció, no? I per tant com derivem les propostes i com canalitzem les respostes, i també de seguiment. Pel que fa a comunicació, les propostes que sortien de l'anàlisi que feien era, d'una banda, posar a l'ordre del dia els cartells, que això feia que la gent, no, la ciutadania, sapigués de quins temes parlaríem i per tant se sentia més cridada i podia venir a dir la seva en base als temes que la comissió de seguiment els convocava. Després hi havia temes a millorar, diguem, la devolució que es feia al propi Consell de Barri, no? dels temes que van sortint anteriorment. Sortia el tema de millorar el temps de penjar les actes, i per tant que no fos al cap de 6 mesos, sinó que fos el més àgil possible per garantir que la ciutadania tingués l'acte com a eina de seguiment dels temes que han anat sortint. I feien una proposta que era fer una eina de difusió que expliqués què és i com funciona el Consell de Barri, què és i com funcionen els diferents canals de comunicació entre la ciutadania i l'Ajuntament, i que per tant que hi hagués un tríptic o una web, una cosa que expliqués què és el Consell de Barri, per què serveix, cada quan es troba, quins temes tracta, qui el composa, bla bla bla, què és l'audiència pública, no? Les diferències, i que per tant tot això pogués servir per explicar als Consells de Barri a la ciutadania. Per millorar la participació, un dels temes que ens proposaven des de la cooperativa era fer un mapa d'actors de cada barri i veure quins falten, no? Qui falta en aquest Consell de Barri, que és un actor clau al Baix Guinardó. Aleshores, poder fer un mapa i anar a cercar aquesta gent o aquests col·lectius per donar-los a conèixer què és el Consell de Barri, què s'hi fa, i que poguessin també participar. Pel que fa a estructura i funcionament, una cosa que es plantejava bastant majoritàriament als diferents barris era augmentar la freqüència amb la que es troben els Consells de Barri. De tota manera, la pròpia cooperativa ja ens deia que per l'estructura pròpia d'aquest districte, que és el segon amb més barris de la ciutat, que tenim 11 barris, gairebé 12, ens deien que això no era viable de cara al 2016. I en tot cas ens apuntaven que augmentar la freqüència dels Consells de Barri
vol dir augmentar les propostes de la ciutadania i, per tant, ha de voler dir augmentar els recursos disponibles a canalitzar i conduir aquestes, aquestes propostes, queixes o temes que treballem aquí. Per últim, també analitzaven la relació entre el Consell de Barri i altres espais de participació i com ho fem per explicar per què serveix cada cosa i com no ens anem repetint, no? Com la mateixa gent no anem al Consell de Barri i parlem del mateix, que després anem a l'Audiència Pública i parlem del mateix, i després anem al Consell Ciutadà i parlem del mateix, i d'això. Aleshores, clarificar una mica el mapa d'espais de participació i que aquests espais treballin d'una manera més o menys coordinada i que es complementin. Per tant, la gent no hagueu d'anar tot arreu a dir el mateix, sinó que cada espai tingui alguna... siguin diferents, i explicar també quines són aquestes diferències. Això a nivell de ciutat s'està fent un replantejament de quins són aquests espais i per què han de servir cadascun. A nivell de districte hi han canviat algunes coses, per exemple, les audiències públiques, ja no les, això a vosaltres no us beneficia, no farem totes les audiències públiques aquí a la seu del districte, per vosaltres és un inconvenient perquè teniu la seu del districte al Baix Guinardó, però en un districte tan gran les audiències públiques les hem fet una a cada barri. Bueno, doncs això també s'ha d'explicar-ho i veure quina diferència hi ha entre una audiència pública, un consell de barri i tot això. Per últim, analitzàvem també la comissió de seguiment com a espai específic del Consell de Barri. La comissió de seguiment és un petit òrgan del Consell de Barri que prepara l'ordre del dia i que fa seguiment dels temes rellevants al barri, i també es veia que calia millorar el funcionament i fer un replantejament de la pròpia comissió de seguiment, que en un inici van fer les diagnosis i van fer els plans de futur, i ara caldria tornar-los a donar una empenta. I es plantejava que poguessin tenir un pla de treball que fos anual i que, per tant, la comissió tingués vida pròpia més enllà de dos cops l'any marcar l'ordre del dia del Consell de Barri. Perdoneu, però abans de seguir ens hem oblidat, hem dit que faríem de les festes, abans d'entrar als temes llargs, faríem informació sobre les festes del barri i ens hem oblidat. Perdona, Maria, et passem el micro i ho fas ara, si et sembla. Però bueno, si algú té algun dubte sobre els espais participatius, sobre la diagnosi... No, entenem que ens anireu informant de com s'anirà, no? De com s'anirà fer. Hi ha alguns canvis, l'ordre del dia, els cartells de convocatòria, la filmació, ja anem avançant en poder comunicar-nos millor i fer tot més fluid. Bé, aquest any ja tenim una associació de comerciants al barri que s'ha creat ara i hem fet una festa major conjuntament amb la comissió amb l'associació de comerciants. Molt bé, perquè tots els barris tenen moltes associacions i una coordinadora de no sé què, i nosaltres ho teníem bé. Tenim això i tenim una festa que s'ha, bueno, que l'hem programat amb l'associació de comerciants. I bueno, la festa és de 3 dies igualment, però molt, molt densa. O sigui, bueno, no us ho explicaré ara el programa el tindreu demà a tot arreu, però que sapigueu que està feta amb l'associació de veïns i l'associació de comerciants. No cal que digui... Bueno, tindrem també, dintre de la festa, l'actuació de la banda municipal com cada any des de fa uns quants, que això nos dona lujo i esplendor, i després tindrem també un concert de cloenda el dia 19, que també és de música clàssica, que serà als Jardins Principals de Girona. Això també és estupendíssim. I el primer dia, el dijous dia 9, hi ha la presentació del llibre El Guinardó i el Baix Guinardó, que estarà a la seu del districte. I bueno, després les coses habituals. Als Jardins Principals de Girona hi haurà una carpa de l'Associació de Comerciants on estaran diferents tallers i diferents històries promogudes pels comerciants del barri, perquè s'ha de comprar el barri i s'han de donar a conèixer. Perdó, em puc fer una pregunta sobre la festa major? Sí, sobre les festes. No necessito micro.
Sí, que ho graven. Ah, vale. És quasi no ho sap a la gravació. En todas las fiestas mayores que he ido, normalmente son, bueno, son para gente mayor. Este año se ha promovido que la gente de otras edades tengamos algo... Los adolescentes, básicamente. Y bueno, también los adolescentes, pero también yo, ¿no? No, ya que hay las cosas diferentes, pero bueno, ya un concert jove... Pero es que los conciertos que hay por la noche son... Pues son de chimpun chimpun, que es lo de la fiesta mayor. ¿Saps? O sigui, si poses una altra cosa, no ve la gent. M'entens? O sigui, el divendres hi ha un concert jove d'un grup molt maco, que ja ha sortit a molts puestos del districte. O et passen el micro, però sobretot intentem no entrar en debat, fem la pregunta i després fem la resposta. És que la història de la festa major és molt complexa. A veure, el tema de la gent gran que tu dius són les habaneres, la sardinada, i tot això. Hi ha moltes coses per nens. I el diosanta és el ximpun-ximpun que et dic. És la cosa de la festa major. La camisa negra i tot això que jo, no? Perquè a la gent és el que li agrada, perquè hem portat altres coses. I ja ho tenim això controlat, saps? Sí, hi ha un concert jove el dijous, molt maco, amb una gent que ja va venir l'any passat. El divendres, perdó, divendres. Que són los sangangas, que són molt macos i ho fan molt bé. Després també tenim un concert d'un cantautor del barri, que ara no el trobo, però està, que és un noi del barri, que és David Largo, que és el... Bueno, és del barri. Bueno, la festa major, en realitat el programa diu del 10 al 12, però realment hi haurà la presentació del llibre el dia 9, que és un dia abans, i tot això de la festa, de la música clàssica i la banda municipal durarà fins al 30 de juny, però són dos dies molt puntuals. O sigui, ja al desembre, cada dia hi ha un espectacle infantil, cada dia hi ha una cosa per gent gran, i per gent jove, doncs mira, el divendres hi haurà el concert d'aquest noi, els Sangangas, hi ha una cercavila molt xula de los labradores, que és una gent molt maca, el dissabte per tot el barri, que pot venir qui vulgui, i que venen nens, o sigui que... Ah, bueno, i després, les escoles del barri de Vall, que són Oquidan, Sanau, Racatà i la Dresera del Guinardó, faran una exhibició de coses que són ja de hip-hop i de salsa, de flamenc, de tango, de ballet, o sigui, per a tots els gustos. Bona tarda. En quant al retorn del debat que vam fer sobre com convivim amb les mascotes que ens havien demanat, igualment ens havien comentat, no hem rebut l'acte, en realitat era perquè justament estan els acords a decidir en Barcelona i realment s'havien enviat només aquest acord. Explicar-vos que aquest tema és un tema molt complex de convivència de justament les mascotes i els veïns i s'està treballant a nivell ciutat i també creiem que no pot només focalitzar-se en aquest barri. Per això una de les idees era que també l'associació d'amics Gos, Plataforma Espai Gos Barcelona es pogués reunir justament amb la comissionada d'Ecologia per poder dialogar i proposar totes les reformes o les inquietuds, les propostes que tenen en relació a l'ordenança que s'està acabant de perfilar justament per a posar-la en funcionament a partir del 18. En quant a les propostes concretes que vam fer, com ja dic, superen la qüestió puntual del barri. Per exemple, una de les propostes era justament d'aquesta plataforma
crear un carnet de socialització en lloc de tinença cívica dels animals, que és el que proposa la, en principi s'està treballant des de l'ordenança, regular i controlar les reposicions de gossos, millorar l'higiene dels espais compartits i exclusius per a gossos, creació d'un espai d'ús compartit, revisar l'ordenança de tinença d'animals, trobades de convivència entre la gent que té animals i altres que no, i després moltes mesures també puntuals per a millorar, però ja com ho estava explicant, com que és, va més enllà del barri, creiem que un lloc adient, i per el que estava justament explicant el company, que puguin adreçar-se a aquest lloc on justament s'està treballant aquesta ordenança i com poder implementar-la a nivell ciutat. I així ho hem fet, avui també s'han reunit, i bé, era una mica compartir com anava aquest tema, que encara s'està perfilant i tratant de trobar un punt entre que totes podem trobar gust en els espais compartits, tant la gent que estima tant els gossos com la gent que potser no li agraden gaire, no? Estem trobant aquest punt. I després, per l'altra banda, la qüestió de la festa major, segurament seria interessant que la gent que tingui ganes de proposar també s'adreci a l'Associació de Veïns i ara també a l'Associació de Comerciants, perquè justament a partir d'aquesta associació nova que s'ha creat també s'han afegit propostes i justament aquest any seran dos escenaris en la Festa Major, a la Ronda Guinardó on estan les petanques i a aquest parc de Príncep de Girona, que en aquest parc justament el que fan les propostes i seran els que portin una mica més el pes de la responsabilitat serà l'Associació de Comerciants. O sigui que també si hi ha gent que té ganes de participar, seria interessant que s'apropi i que... I ens hem deixat la trobada castellera. Trobada castellera que s'ha oblidat. Perquè en el districte no hi ha més. De festes majors. Aquí una cosa per complementar, com que aquest matí justament, és a dir, el punt de l'hora del dia era parlar de què vam fer al març o no sé quan era, amb la trobada que vam fer per parlar de convivència amb animals a l'espai públic, a la Mercè Rodoreda, però avui sí que des d'aleshores hem fet dues reunions, si no m'equivoco, per treballar el tema. Una mica des del districte el que veiem és que hi havia moltes coses que podíem abordar des del districte i que havíem de seguir treballant i compartint tant al Baginardó com arreu dels barris del districte, aquesta convivència entre tots els veïns i veïnes, els que tenen gos i els que no, i aleshores vam fer una trobada i vèiem que hi havia molts temes que s'escapaven a la capacitat que té el districte per actuar. És per això que vam adreçar la plataforma Espai Gos Barcelona, que neix al Baginardó, però és una entitat de ciutat, a poder-se trobar amb la comissionada. Aquesta reunió s'ha dut just aquest matí, per casualitat, diguem, i una mica s'han traslladat de tot el que va sortir en aquesta cita i de les coses que hi havien anat sortint, s'han traslladat les que són de caràcter de ciutat. Jo crec que una de les coses que també és interessant, i després si cal em corregiu, que plantejava la gent de la plataforma, és que quan es va fer l'ordenança es va crear una comissió que treballava aquesta ordenança, i ara el que proposaven és que es creés una comissió per fer el desplegament i que per tant el desplegament d'aquesta ordenança que està pendent i s'està treballant que també sigui participat pels veïns i veïnes, els que tenen gos, els que no, i perquè aquest desplegament d'aquesta ordenança sigui el també participat. Jo crec que serà interessant, diguem, que aquesta comissió, la comissionada, ho ha vist amb bons ulls i ens hem compromès, diguem, com a Ajuntament, més o menys cap a l'octubre, poder fer aquesta primera trobada d'aquesta comissió per explicar tant el calendari d'implantació de les àrees d'esbarjo de gossos, que n'hi haurà d'haver una com a mínim a cada districte, com a mínim de 700 metres, de les zones d'usos compartits amb horari, que com a mínim n'hi haurà d'haver una a cada barri, del carnet de tinença, que la plataforma plantejava que anés més enllà, que no fos un mer tràmit, i això la comissionada també ho veia, i per tant obria la porta a poder-ho treballar conjuntament, i tot això en principi la proposta és que a l'octubre més o menys es faci aquesta trobada i es pugui treballar amb diferents entitats aquest desplegament i com es concreta aquesta ordenança, com es treballa. Espereu el micro. L'enfoca-se aquí.
Vale, puntualitzar només un parell de cosetes, que a vegades nosaltres poder no sabem expressar-nos prou bé, no és l'ordenança, no lluitem contra l'ordenança, sinó que volem col·laborar en el desplegament de la mateixa. L'ordenança sembla que s'ha avançat força i el que volem és això. Que a vegades, clar, el nostre vocabulari no és poder el més adient a dir les coses, però puntualitzar això, que no és l'ordenança el que no creiem que estigui bé, sinó que es vol col·laborar amb el desplegament de la mateixa perquè l'ordenança compleixi pel que es va fer, que és la convivència i el benestar. D'acord? I aleshores, sí que és cert que s'estan treballant unes coses a nivell de ciutat, però vull dir, suposo que continuarem treballant a nivell de barri i a nivell de districte la convivència i l'entesa entre els veïns que tenen gust i els que no en tenen, no? Molt bé, gràcies. Jo crec que hi ha una cosa que ha d'anar per endavant, que és que la majoria de la gent és cívica, tant la que té gos com la resta de la humanitat, perquè si no, caminaríem pels carrers i la merda de gos ens arribaria a les aixelles, hi hauria tot de residus de tot tipus pels carrers i, per tant, una cosa que ha d'anar per endavant és que la majoria de la gent que viu a Barcelona és cívica. Que jo... El que passa que la minoria incívica, tant del col·lectiu de persones que tenen gos com del col·lectiu de persones que no tenen gos, els que tenen nens, els que tenen diferents coses, una minoria molt estrident, sorollosa i bruta fa molt de soroll, però jo crec que una de les coses que també queda molt clara és que la majoria de gent condueix respectant les normes, la majoria de ciclistes són gent supercivilitzada i no molesten a ningú, la majoria de gent que té gos recull les seves caques, per tant, jo crec que això també és una cosa que ens hem d'anar convencent, perquè és que si no, no podríem sortir al carrer del volum de desastre que tindríem a la ciutat. Sí, segueixo amb una mica d'informació, com que l'anterior Consell de Barri també vam treballar el tema del PAM i del PAT, una mica per explicar-vos com està aquest procés. Com sabeu, el pla d'actuació municipal i el pla d'actuació de districte es van començar en els anteriors consells de barri, es van fer la recollida de propostes de cadascun dels barris i després es va obrir la web Decidim Barcelona i es van fer més o menys 300 cites presencials a nivell de tota la ciutat. Això ara s'està fent tot el buidatge, s'està fent tota la recollida. Partíem d'un document municipal, un document del govern, que eren més o menys, en el cas del districte, més o menys 100 propostes i que amb tot el procés participatiu n'hem recollit, al final quedaven 1.000 i escaig propostes. Com que un document amb 1.000 propostes, algunes de les quals es solapaven perquè eren la mateixa que havien fet diferents veïns o col·lectius, algunes eren contradictòries, algunes no eren de districte sinó que eren de ciutat, el que s'ha fet ara és fer un procés d'endreça per crear de totes aquestes 1.000 i escaig actuacions un document amb unes 120-130 d'un document de 1.000 propostes passar a un document amb unes 120 o 130 actuacions. Això estem presentant-ho als diferents grups municipals que el document molt inicial i la idea és treballar-ho a nivell ajuntament, no? Fins ara la ciutadania, tant amb el Consell de Barri com a la web com a les cites, ha dit la seva, els grups municipals han escoltat el que deia la ciutadania i per tant ara tocarà construir un document que pugui anar al plenari municipal o just abans de l'estiu o just després de l'estiu. Encara està per tancar-se el calendari, però la idea és just abans o just després de l'estiu poder haver treballat aquest document, aquestes actuacions i acabar de polir amb els diferents grups municipals que han escoltat atentament el que els deia la ciutadania, poder construir un full de ruta de què ha de passar en aquest districte i en aquesta ciutat els propers 4 anys. Doncs si no hi ha alguna pregunta específica sobre el procés del PAM i del PAT, si us sembla, passem al torn de paraula. Ai, és veritat, els pressupostos, però no. Que ara hi eren... Què no es parla de les pistes del carrer Sardinya? Un moment, al torn no hi ha alguna pregunta. Fem la informació sobre pressupostos. No l'havia dit.
Sí, no, molt ràpidament abans d'entrar al tot govern de paraules. Només informar que el 3 de maig l'Ajuntament de Barcelona va aprovar els seus pressupostos globals per tot el municipi i en el que afecta el districte d'Horta-Guinardó i també la resta de districtes, això ha suposat un increment important d'una mitjana d'un 10% amb les partides que afecten al nostre funcionament del dia a dia. Especificaré algunes d'elles que són rellevants. Si posar èmfasi que hi ha una partida que ha crescut d'una manera molt exponencial, un 62%, que és la partida de diners destinada a serveis socials. El que és el districte d'Horta-Guinardó per l'anualitat 2016. En un principi, el 2015, l'any passat, comptava per aquest servei de serveis socials un import de 6.400.000 euros, que és el que es destina per tots els serveis socials dels 12 salaris que tenim, i aquesta ha crescut a 10.400.000 euros, que és aquest 62%. És un increment molt, molt important i molt potent amb el que és el servei, que són els serveis socials. Tornant al nostre dia a dia de districte, aquest increment de pràcticament el 10% com a mitjana ha suposat tenir més reforç pel que són partides de manteniment d'espai públic de carrer i manteniment dels equipaments com aquest en el que estem, diguem-ne, de la xarxa que té el districte molt potent també d'equipaments del districte. Ha suposat també poder consolidar les peces que mai teníem per poder-les dotar a l'acabar l'any referides a festes majors, per exemple, les que fan també els barris a nivell d'infraestructures, perquè el districte sabeu que dona suport a nivell d'infraestructures a les entitats, i també en el que són les connexions elèctriques que es demanen per aquest tipus d'activitats a l'espai lliure. També ha suposat, diguem-ne, reforçar diners per el que són gestions de serveis públics a nivell de casals de barri, casals de gent jove, per exemple, que això també ha quedat reforçat, i en conjunt, bueno, volíem ressenyar aquesta informació del que ha suposat això en el que és l'aprovació d'aquest pressupost de l'any 2016. Jo per apuntar només que estem treballant amb l'àrea de recursos el poder explicar, és a dir, el compromís d'explicar a cadascun dels barris quin pressupost de tot l'Ajuntament, quin pressupost recau a cadascun dels barris. Aquest és un compromís que mantenim i que ara que hi ha una aprovació de la modificació de crèdit i per tant uns pressupostos nous, estem treballant amb l'àrea de recursos. Sí que és cert que el que estem acabant de mirar, és a dir, si fem unes obres ubicades en aquest equipament, és molt fàcil d'ubicar aquests recursos al Baix Guinardó. Hi ha altres partides que són més difícils d'ubicar i estem acabant de treballar com poder fer aquesta explicació i difusió també de com es fan les despeses de l'Ajuntament de Barcelona. Això ho estem treballant i esperem poder, a nivell de la web del districte, així poder explicar per barris aquests pressupostos. Bueno, a part, hi ha qüestions d'augment del pressupost que han vingut també derivades per l'aprovació de la modificació pressupostària i, per exemple, doncs, aquesta setmana doncs, ja hem pogut explicar que gràcies a aquesta modificació pressupostària, com deia, no, doncs, aprovada per diferents partits, no només promoguda pel govern, sinó que també el govern, Esquerra Republicana, PSC i CUP, s'ha aprovat aquesta modificació, doncs això dona recursos per fer més coses, no? Entre elles doncs, hi ha diferents qüestions i aquesta setmana m'ha explicat que una d'elles és tornar els busos de barri a diumenges i festius, que era una qüestió molt demandada a tots els barris, i ara doncs, aquest canvi costa 1,3 milions d'euros per tot Barcelona, no? Doncs, aquesta partida pressupostària s'incorpora doncs, i tots els busos de barri tornaran a funcionar els diumenges i festius. I aquest canvi s'implementarà a partir del mes de setembre. No? Doncs, si hi ha alguna pregunta sobre el tema de pressupostos, com us dèiem, anirem millorant l'explicació perquè de moment tenim l'explicació únicament per dir
districte, no? Però anirem millorant l'explicació de cara als barris. Doncs ara sí, si us sembla, passem al torn obert de paraules. Fem unes quantes preguntes seguides, us vaig avisant pel nom i les contestem totes al final. La senyora Magdalena Figuerola vol preguntar, no? Ha marxat. Bueno, doncs volia preguntar sobre la targeta rosa, doncs prenem nota i la trucarem. La senyora Maria Josefa Martínez. Maria Josep Martínez, sí? Vale, doncs... Hola, jo us volia fer una pregunta que sempre, no? Vaig entendre l'altre dia de canviar el nom del parc de les Preses de Girona. Van venir la televisió, que són televisió, i em van venir i van dir que, clar, que els semblava una bona cosa quan les Preses de Girona, perquè vaig venir d'or, que no tenim cap parc, diguéssim, bueno, això està a nom de vosaltres, no? Després una altra cosa, al parque abans, jo us vaig comentar, hi havia un grup de nanos que venien amb els verds, amb els parcs i jardins, que eren d'una fundació, d'un viver, i eren uns nanos amb una incapacitat que estaven, venien quasi bé cada dia, o quasi dia, no? I venien a cuidar el que són el parque, tot i que són les plantes, les posaven totes perquè falten plantes, llavors les posaven allà i sempre estava tot la mercaderia. Els nanos estaven contentíssims i feien una labor realment, que les plantes anaven, doncs posaven unes altres. Ara això s'ha quedat, ja no veig aquests nanos, mentida. Un dia vaig veure amb els de Pan i Jardín que sortien dos nanos, però res més, no he tornat a veure res més. O sigui que seria molt convenient, perquè a més jo crec que era una feina molt, molt social que es feia. No sé si ja s'ha acabat o altre. Després una altra cosa, hi ha problemes amb el bàsquet de baix de les Preses de Girona, de part nova del bàsquet, fabulosa pels nanos, una meravella, però la gent es queixa molt de que a la zona de bàsquet, doncs a les 6 de la matinada, a les 7 de la matinada estan allà a jugar. Ja sé que és una cosa més o menys de dir-ho, no? Però trobo que almenys poseu un significat de l'horari o altra cosa. Són de les coses que jo crec que no és gran cosa i es podria solucionar. O sigui, la font que hi ha també del parc, que la gent ho demana molt, que es va treure una font i encara no s'ha posat, si es posarà o no es posarà. Són petites coses, però després una altra. Al carrer de l'Empant, entre que vosaltres ho coneixeu perquè passeu cada dia, a partir d'Encarnació, a Taxil, hi ha un tros que hi ha una escala nova, que hi ha un pàrquing, que ja han vingut molta gent perquè ja passa l'aigua, no es pot fer res, hi ha un desnivell molt gran. Però em van dir ja fa molt temps que posaria un terra que seria com de pisant, o sigui, que no revisqués, perquè ja, clar, venen senyores amb el carrer, o sigui, ja se sap el desnivell i és molt gran, però s'evitaria no tenir que anar per terra. I de fet, tot el més, doncs, molt bé. Gràcies. La senyora Olga Bastida? Sí, sóc jo. Vale, doncs... Vale, mira, més a hola, mira, som d'aquí del poble de Covellanos, aquí darrere, i el problema que tenim és que el pati és pati obert. A veure, dissabtes i domingues està obert a tothom. I el Sant Ferre està mal bé. I el Consorci diu que no tinguem sentits. Estava aprovat fa molts anys, però ara, clar, amb les retallades, que és la paraula màgica, no n'hi ha sentits. I a veure si vosaltres, doncs, com a ajuntament, dintre del pressupost que abans ha comentat ell, a veure si hi ha alguna partida per fer el pati. I després fa anys ens van prometre uns tendals perquè ara els nens s'achitxaven i tampoc han arribat els tendals. I després n'hi ha, aprofito ja que tinc el micro, al carrer Sardell, en Travessera, hi ha una font i llavors aquella font sempre està plena d'aigua i a part estrangula el pas dels crios. A veure si podeu fer alguna cosa, o la traieu, o la poseu més cap allà. Però, bueno, si vosaltres passeu alguna vegada
al dematí o quan surten els crius, és un caos. És un caos. Gràcies. Merci. La senyora Àngela Coll? No. Vale, volia mirar de plantejar-vos a veure si seria possible estudiar la reintroducció de la colònia de gats al Parc de les Aigües. D'ençà que es van treure, la proliferació de rates ha sigut impressionant. De fet, hi ha una plaga que es veuen inclús a la llum del dia. Quan les rates es veuen a la llum del dia és que n'hi ha masses. I aleshores, bueno, hi ha hagut a més un problema, perquè sabem que des de l'Ajuntament això es controla i es posa a verí, però va haver un dia precisament que va haver un accident amb una de les capses de verí que es va rebentar, no se sap qui, se suposa que va ser una persona humana, però no sabem qui. El color d'aquest raticida és blau pitufo, que és molt llamatiu per les criatures juguen a terra, tot i que en principi està col·locat que no hi puguin accedir, clar, si ve algun bret o les treu d'allà i les posa al mig, és una complicació. I aleshores això, un cop acabat amb aquesta infestació de rates que hi ha actualment, intentava introduir una colònia de gats que és el que les manté a ratlla. Pensant sobretot en les zoonosis que poden provocar els infants, perquè molts berenen a les zones infantils, cauen molles, que és normal, i les rates venen a menjar això. Aleshores els nens juguen amb la sorra i les caques que queden allà doncs les traginen amb les mans i creiem que igual estaria bé poder plantejar aquesta reintroducció i mantenir un equilibri entre el que seria bueno, aquesta colònia de rates que tenim ara. I una altra cosa que no està apuntat, però si vols ho dic després o ara? No, ho digueu ara. Ens agradaria que si poguessis que has comentat una... hi ha un plantejament de posar arbustos als jardins d'Hiroshima i tal, a veure si ho poguéssiu ampliar una mica més o si encara no sabeu ben bé què es farà. Però no m'ha acabat d'entendre una mica això. Saps que has comentat que als jardins d'Hiroshima es volia fer un arranjament i llavors si ens ho podeu ampliar o si encara no ho teniu clar o perquè no hem entès ben bé el que deies. Bé? I ja està. Bueno, doncs començo pels temes. Sí, no. Fem ara la resposta a aquestes preguntes. Comencem pel tema de les millores a l'escola Jovellanos. El que no podem fer des de l'Ajuntament és cobrir el que no fa la Generalitat, quan són despeses seves. En tot cas, el que sí que podem fer, i ens comprometem des de la nostra presència com a Ajuntament al Consorci d'Educació, és pressionar perquè estiguin les escoles, en aquest cas les escoles del Baix Guinardó, en les millors condicions possibles i que es facin les inversions compromeses. Llavors nosaltres el que farem, o sigui, prenem nota d'això i ho comentem a nivell d'educació per tenir en compte aquestes qüestions. Sobre els temes de manteniment que comentaves, no? Bueno, tant del jardí com dels carrers ja se n'ha parlat bastant, del jardí, sí que és cert, no? Pues que millores com que hi hagi determinades actuacions amb fundacions, amb persones que s'estiguin cuidant del parc, donen una gran millora al parc i també amb aquestes persones, la cosa està, bueno, mirem de parlar-ho amb alguna de les entitats que hi treballa al districte per si té interès, però òbviament això és una qüestió de les pròpies entitats que veuen quines són les activitats, no? O que poden fer per les persones amb disminució, les persones amb les que hi treballen, que consta que en fan moltes activitats, no? Però bueno, està bé mirar aquesta sinergia, no? i ho podem comentar a les entitats que treballen aquestes qüestions. Igualment la suggerència dels gats al Parc de les Aigües, doncs també en prenem nota i podem estudiar-ho a nivell de ciutat, amb ecologia, a veure com una introducció d'una colònia controlada doncs,
ens pot ajudar amb el tema de les, del tema de les rates, no? Doncs ens pot ajudar perquè bueno, Barcelona és una ciutat on la on hi ha 1.700.000 persones vivint juntes, doncs vol dir que hi ha moltes més rates vivint dels residus, no? I que generen aquest 1.700.000 persones. I això és un problema a totes les ciutats, i mantenir-ho a ratlla sempre és millor amb depredadors naturals que amb verins que poden ser doncs, nocius per les persones. També hi ha una altra qüestió que ha sortit, el tema del canvi de nom de Princesa de Girona, perdona, que m'oblidava. Aquesta és una qüestió que recollim i farem una comissió per fer proposta, no? de quin podria ser aquest nom i ho treballarem en els propers mesos. Us avisarem a les entitats, perquè crec que pot ser una cosa bonica, no? Doncs entre tots oferir un nom en aquest jardí, més quan és un espai que els propis veïns demanen que hi hagi aquest canvi de nom. No sé si em deixava alguna cosa de manteniment. Sí, dos detalls. Sí. Han sortit dos detalls molt ràpids. Com a complement al que ha explicat la regidora, l'Ajuntament de Barcelona és un dels grans impulsors de lo que és la contractació social, les entitats d'aquest sector. Internament funcionem amb unes directrius de reserva social, estem obligats a contractar un percentatge tots els que contractem, els districtes i les àrees centrals, i per jardins compleix en exigir aquestes contractacions. El que passa és que van rotant i van canviant. Ara, per exemple, tenim una empresa social que fa manteniment del parc de les aigües i fa aquest servei, però ben segur que quan es renoven això sempre està present. Parlaves del tema de la pista de bàsquet aquí al costat, sí. M'estan encara n'estic posat, però d'aquí pocs dies veurem un... Sí, la cistella sí, però ara posarem un cartell que es veurà moltíssim, perquè és un monument interessant, per advertir les molèsties i l'horari de fins quina hora es pot fer servir. I la font em sembla que està canviat el lloc, està posat a la part d'aquesta. Vale. I després, per últim, el tema de completar la informació. És un tema de repoblar, diguem-ne, en aquest àmbit, que s'ha dit que estava com més despoblat, diguem-ne, amb el pas del temps, i era regressar-ho amb aquest arbustatge, aquest iniflor també durant l'any, i donar-li aquest que hi ha. Em referia a aquesta intervenció. Perdoneu una cosa, i de refugiats m'he oblidat de preguntar. Hi ha alguna qüestió de Barcelona? Han vingut gent? On estan? O sigui, on vindran? Ja sabeu alguna cosa o no? És que ara m'hi hem recordat, podria preguntar-ho. Vale, deixem per la següent tanda, no? I ho agafo i ho deixem per la següent tanda a respondre. Continuem amb les preguntes. El senyor Esteban Vicente. Bueno, yo podría saber més el carrer Lepant, que és un tema que me passa perquè té un trànsit enorme i me sap que no s'ha fet cap actuació. Es pot apropar el micro a la boca, sisplau, que se'l senti millor? Crec que no s'ha fet cap actuació realment al carrer Lepant entre Ronda i Guinardó i pràcticament Cantir. Hi ha una quantitat de paños enormes que puede que són nímios, però que són paños garrafals. Per exemple, les aceres tenen una quantitat de baldosa suelta que la gent se puede transpirar aquí i caer-se fàcilment. Estan sueltes de vegades. Por ejemplo. Pero aparte, existen más cosas. Existe bajando por la calle Lepanto izquierda. Hay un solar que es donde estaba un frontón, y aquello está dejado de la mano de Dios y es un pipi caca real de escombros. Es denigrante porque aquí tenemos una cantidad de gente que baja hacia el hotel y hacia diferentes sitios, y eso es fatal. Es algo que se tenía que mirar y bien mirado. Otra cosa tengo que decir, que
la velocidad que ya lo he dicho en otra ocasión, la velocidad que salen desde el túnel de la Robina y empalman hasta la calle Valencia, hay motos que van a 200 por hora. Yo esto lo he visto y he visto pasarse semáforos en rojo, que si no hay más accidentes es porque Dios no quiere. También tenemos en la calle Panto, hay varias placas en el centro de la calle que están prácticamente sueltas que, yo no sé, hay vecinos que tienen que sentirlos por narices por la noche porque pasan una cantidad de autobuses y camiones y de circulación tremenda que se siente, pero clac, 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 clac. Esto es algo que yo creo que no es tan difícil de arreglar, igualmente que las baldosas, que es lo más sencillo que hay, pero es solamente vigilarlo y poder arreglar. En la calle Tartín también existe esto mismo de las baldosas, que están sueltas al lado de la caja, de la caixa. Están sueltas también una pila de baldosas que sería fácil arreglar. Y por último, tengo que decir que tengo delante de mi casa, que vivo en el 424, tengo dos chopos, que soy alérgico, y yo mandé quitarlos cuando estuvieron haciendo la tala, y precisamente el jefe del que cortaba, resulta que dijo que estos chopos no los podían tocar porque pertenecían a la calle Mas Casanovas. En la calle Mas Casanovas no existe ningún árbol, para nada. O sea que esto es algo denigrante porque era para cortarlos y cambiar esos dos chopos que quedan, cambiarlos por otro tipo de árbol. De momento nada más. La senyora Meri Plaza. Bueno, jo en principi parlo per l'escola Rosquesalia, que portem des d'octubre de 2014 mirant aquí i allà a veure on ens poden posar un semàfor fixa. El semàfor que és quan vens a Pare Claret i tombes cap a Marina és àmbar, i els nanos en hores de sortida i d'entrada el travessen molt. I llavors ja hem tingut fa pocs mesos una nena que una moto la va tocar i la va tirar a terra. Clar, fins que no hi hagi llàgrimes, el semàfor aquell no s'ha de posar perquè jo ja no sé on dirigir-me ni on dir. Ara sí que últimament em van trucar per telèfon i em van preguntar i tal, però clar, continua sense estar fixa, llavors és un perill per la canalla. I una altra cosa és davant de l'escola tenim 5 containers. Llavors la gent, bueno, entenem que és cívica, però sempre deixen doncs, coses de vidre, fustes amb claus, queda la gent entra a buscar papers, ho deixen tot fet una porqueria. Clar, quan surten els nans, això és un altre perill. Llavors no sé si aquests containers poden posar-los al xamfrà, no sé. Gràcies. Molt bé, gràcies. El senyor Enric Buscarons. Hola, bona tarda. Jo soc president del Club d'Estanc al Llardó i llavors, tal com ha dit la senyora que ha parlat del parc dels excrements de les rates que perjudiquen els rius, jo puc dir que nosaltres també a les pistes tenim un problema que és amb els gossos. Que els gossos van sueltos, van també lligats, fan experiments allà i evidentment els propietaris diuen no, és que porten bolsetes per recollir-les. Però el que passa és que els gossos que van en descomposició i hi ha una descomposició a les defecacions que s'ha fet de bolsa, queden els experiments a dintre de la terra. Allà es juga bé tancat, hi ha crios jugant, es toquen les boles, s'agafa amb les mans, aquelles van per la cara, i hi ha molts microbis. Llavors hem demanat a veure si es poden posar alguna mena de valles. D'aquestes valles també servirien perquè quan s'allengen les boles passen per sobre dels taulons que tenim actualment, que són uns 15 centímetres, i surten a fora. Les mateixes valles que donen a la ronda del Guinardó es podrien posar a l'altra banda i així s'evitarien els accidents que hi han passat i gràcies a Déu no han passat res de més gros.
a veure si es podia fer. Bueno, també posar alguna senyal de prohibir deixar els gossos suestos. Jo tinc els gossos, m'agrada portar-los, però també hi ha que es conscienciar que els gossos no poden anar suestos allà, perquè és una àrea de joc. Gràcies. En primer lloc, disculpi perquè quan estava fent les preguntes no ens hem adonat que la seva es referia específicament al tema de convivència, que llavors l'haguéssim passat abans, però bueno, en tot cas, no sé si el tema de les valles serà possible, però sí que com a mínim el tema de la senyalització, perquè si efectivament és una àrea de joc, doncs no és una àrea perquè els ossos vagin sueltos, sinó per jugar. Sobre altres temes que han sortit, el tema del semàfor de l'escola Roig de Saguer ja ens havia arribat i de fet ja ho estem mirant amb Guàrdia Urbana. Bueno, mirem si es pot posar fixa, com afecta això al trànsit i què és el que s'ha de tocar, no?, per poder fer aquest canvi, no?, i quin és el parer de Guàrdia Urbana sobre aquesta qüestió de seguretat. Igualment, el tema dels containers, a mi sí que no em sonava, en tot cas ho mirem, a veure si és possible una altra ubicació en el mateix carrer que no sigui la porta de l'escola. Òbviament, tothom vol tenir un container a prop de casa seva per llançar la brossa a prop, però no el vol davant de casa seva, no? Llavors, hem de quadrar aquesta necessitat, però en aquest cas sí que és cert que davant de la porta d'una escola doncs no és la millor ubicació. Però bueno, que sapiguem que si volem tenir la brossa a prop per llençar la brossa, doncs algú l'ha de tenir al davant de casa. Sobre el tema que es comentava de manteniment a l'EPAN i que és un tema senzill, no? Que si hi ha panots sueltos, doncs que es puguin reposar. És senzill, i és cert, és senzill si només mirem el carrer Lepant. Som un dels districtes amb més extensió de Barcelona i els temes petits de manteniment doncs ens ocupen moltíssim. De fet, per això precisament en el pressupost que presentava abans el gerent, els diners per a aquestes actuacions han passat de vora uns 50.000 euros a uns 150. És a dir, ens hem triplicat per poder donar cobertura a totes les actuacions de manteniment, d'asfalt malmès, de voreres en males condicions, etc., que ens arriben. La idea és arribar a totes les actuacions més urgents, però encara que haguem triplicat el pressupost per aquest any, doncs segur que no arribem a tot arreu, però bueno, en tot cas intentem arribar-hi i a veure si el carrer Lepant és un dels espais on podem millorar el manteniment. Sobre el tema dels refugiats, aquí és una qüestió, bueno, l'Ajuntament de Barcelona ha fet una aposta molt decidida al respecte, no és vull dir, molt treballada diguem, amb les associacions internacionals especialistes en ajuda als refugiats, amb serveis socials, amb un programa d'atenció molt concret, perquè no es tracta simplement de doncs, dir que vinguin, no? I que ens sembla bé que vinguin, sinó que això és un tema seriós i ha d'anar acompanyat de tot un pla. El que passa és que diguem, de les ciutats pot dependre l'atenció a les persones refugiades que hi arribin, la seva integració, l'oferiment de plans l'oferta de plans d'ocupació, que és, per exemple, una de les apostes que s'està fent potent no a nivell de refugiats, sinó a nivell de les persones en atur que tenim en aquesta ciutat, o moltes altres qüestions. No? Diem, des de les ciutats hi ha unes competències, hi ha unes disposicions a actuar. El tema és que l'arribada d'aquests refugiats doncs no és un espai de la nostra competència, i en aquí el govern central, doncs, com sabeu, doncs no està posant totes les ajudes possibles precisament.
Llavors, nosaltres sí que hem fet un pla, diguem, d'acollida doncs, molt controlada, amb espais fins i tot ja preparats a la ciutat per acollir aquestes persones, com per exemple pot ser la Casa Bloc al districte de Sant Andreu i altres espais que s'habiliten, però cal que els deixem passar, perquè són persones, no? Potser nosaltres hauríem de tenir memòria i recordar, no? que en aquest país doncs, molta gent va haver de creuar la frontera després de la Guerra Civil amb una mà al davant i una mà al darrere. No? I aquesta és una situació que malauradament es repeteix en molts altres indrets del món i nosaltres precisament doncs, hauríem de tenir memòria. No sé si em deixo alguna cosa de comentar. Bueno, de les diferents qüestions que han sortit de manteniment, ja us comentàvem que anem prenent nota. En tot cas, si hi ha alguna paraula més, alguna qüestió que vulgueu comentar. Jo voldria saber, en l'assumpte del local que he dit abans que és un desastre, saben un estercolero que no heu dit res, i és algo que es pot netejar fàcilment. És baixar Lepanto a l'esquerra que queda amagat, pues, el passatge, heu parlat del passatge Lligalbe, al costat, ahir hi havia un frontó antigament, que jo fa 50 anys que visc aquí, hi havia un frontó, no sé de qui és aquell terreny, però és un desastre, ho van callar amb unes pedres d'aquestes grosses i allà no entra més que gas, gossos, quin dia és un desastre. Vale, doncs, vostè, hi ha algú més que tingui paraula? Vale. A la ordre del dia posava que parlaríeu de les pistes esportives del carrer Sardenya i no s'ha parlat. Sí, ho ha comentat el gener. Però bueno, cap. Vale, quina previsió n'hi ha? Vale. Molt bé, doncs... Jo només un parell de coses, eh? Ja era hora que sortís en algun consell de barri, la Font de Travessa de la Gràcia en Sardenya, que té una vorera molt petita, no fos jo el que ho estigués posant, per tant, agrair que hi surti, perquè ja som dos, llavors potser podem una mica més de força. No? I també m'ha semblat entendre sobre el que comentaves, Eduard, de les persones amb discapacitat i tu m'hem vist també sobre el que fan el manteniment de l'arbrat d'aquí dels jardins dins de Girona. I jo crec que la Maria Josep no referia a que hi hagués més potenciació d'això, que estaria molt bé, sinó que crec que es referia al manteniment, perquè hi ha algunes zones que sembla que ja estiguem a la selva amazònica, perquè el manteniment realment perquè fa plantes, doncs si es moren no les reposen, i si estan crescudes, que fan més de 2 metres com jo, doncs ja no veu res. I m'imagino que referia més a això, a part de donar compliment també a tots els temes de inclusió de persones amb discapacitat i tot plegat. Gràcies. Sí, en tot cas, dels temes de manteniment del parc sí que n'hem parlat i és obvi que com és un espai tan... Aquest barri és un espai tan... un barri tan dens, no? I és aquest, no? L'espai verd que té aquest i el parc de les aigües, no? Però l'ús d'aquests espais és molt intensiu i per tant doncs el manteniment sempre és una qüestió recurrent, no? Perquè amb un ús tan intensiu de persones, grans, joves, nens, gossos, de tot, doncs és obvi que és necessari estar-hi a sobre del manteniment, com de fet estem des del districte, però que mai s'arriba, no? a tenir un estat òptim, però que continuem treballant. Sobre l'espai que vostè comentava no tenim referència, però prenem nota. Segurament serà un espai privat, no? Com tenim... Sí, un momentet, sisplau. Sí. L'he sentit abans, eh? Està justament darrere del nou centre de viatges que han fet a sota mateix.
I a més a més, ja que parleu d'aquest assumpte, no sé el per què el passatge Vigalde es va tindre de treure el tros que havia aquí a les monges per donar-li realment al geriàtric, perquè és que allò era un passatge que existia tota la vida. I ha quedat el tros allà, doncs l'han menjat, no sé què demonios ha passat allà, perquè suposo que allò hi haurà hagut més d'una queixa, perquè allò era públic i no privat. Vale? Sí, com ha comentat el Gerard al principi, a la zona del passatge de Lligalbé hi ha una qüestió molt complexa de titularitats de les diferents peces. Això és una qüestió que ens hi trobem de forma recurrent a tots els barris d'aquest districte. Solars a pedaços, que uns són d'un propietari, uns altres són d'un altre, altres de propietat dubtosa, en aquest cas fins i tot d'una empresa que fa fallida, etc. Tenim qüestions que són complexes per establir, no?, de qui és la propietat de tot això, i en tot cas el que sempre és preceptiu és que els privats facin un manteniment adequat als seus solars en qüestió de salut pública, brutícia, etc. Però malauradament això no sempre es fa així, perquè hi ha molts privats que incompleixen les seves obligacions. Des del districte el que intentem és fer instar-los a que les compleixin, perquè evidentment el districte no es, o sigui, abans comentava, no?, la complexitat del nostre espai públic i de la seva extensió. Doncs imagineu si a part de tot l'espai, la superfície d'espai públic que tenim, doncs ja no arribem a fer-ne un manteniment òptim i que no hi hagi cap baldosa suelta i que tot estigui perfecte. Això és obvi, que en una ciutat sempre hi haurà problemes, però si a més afegim el manteniment dels espais privats, doncs això és evidentment una qüestió que no és de la nostra competència. Igualment, ens apuntem a aquesta qüestió per instar, com sempre fem, a tots els privats a que compleixin les seves obligacions envers la salut pública i netegin adequadament els seus solars. I respecte al que comentaves, les pistes. Sí, sobre les pistes, que doni sí que ho hem parlat, si de cas si el Gerard pot fer alguna altra precisió. No, he comentat abans que sobre les pistes tenim un projecte per habilitar les pistes d'aquí del Parc de Cartellà. Tenim un projecte que es va confeccionar fa 2 o 3 anys, està quantificat i el tenim preparat, diguem-ne, o el tenim guardat a expenses que es decideixi el pla d'actuació del districte, les accions que es farien durant aquest mandat, que suposa una inversió important de pràcticament 1,5 milions d'euros. En el moment que això prosperés, o que pogués tirar-ho endavant, sí que partiríem d'aquest projecte per posar-lo al dia, compartir-ho amb les entitats i els veïns per donar-li la forma definitiva. Ara és com la situació que tenim. Tenim un projecte pràcticament fet, seria d'actualitzar i s'ha de decidir si entra dins les accions a realitzar aquest mandat. Gràcies, Eduard. Doncs si no hi ha cap més paraula, doncs si us sembla, deixem... No, si és un tema particular d'aquest espai, ja parlem amb vostè de manera en privat. En tot cas, doncs moltes gràcies per l'assistència al Consell de Barri i esperem veure'ns per les festes del Baix Guinardó.